Bé, bona tarda a tothom. Primer que res, agrair als directors del curset que m'hagin convidat avui aquí a parlar d'una petita joia arquitectònica, que és la presó de Mataró. De fet, és per mi un honor poder estar aquí i presentar un edifici singular que forma part del grup dels 5 monuments que tenim a la ciutat de Mataró, els 5 vecins, que per això nosaltres diem que Mataró és una ciutat 5 estrelles des del punt de vista del patrimoni catalogat. Aprofito també per disculpar la presència de la meva companya arquitecta de l'Ajuntament de Mataró, Marisol Carrillo, que és la que ha portat a terme el projecte de rehabilitació de la planta baixa de la presó de Mataró i que per temes familiars no pot avui estar aquí. En tot cas, jo us faré un petit tastet de la història de l'edifici, de les seves característiques, tot convidant-vos, si us ve de gust, a venir a Mataró i visitar-ho, visitar in situ l'edifici i l'obra. Per tant, comencem. L'inici d'això seria l'any 1848 i direu per què? Doncs perquè el 1848 hi ha la línia de tren Barcelona-Mataró. La línia de tren Barcelona-Mataró va canviar la història. Va ser una eina de progrés que el que va fer va transformar des del punt de vista econòmic i social el país, situant a Catalunya com un pol de progrés en el món, en el que Mataró hi va tenir un lloc destacat. Mataró es va incorporar de seguida a la revolució industrial i és que es va fer present amb la instal·lació dels primers vapors que feien anar filatures. I va ser després de Barcelona i de Terrassa la tercera ciutat catalana en incorporar la nova tecnologia, especialitzant-se en el gènere de punt. Aquest fet va ser molt important per Mataró perquè va portar un dels períodes de més progrés de la seva història. El procés d'industrialització, per tant, va tenir associat un important creixement econòmic i això va anar acompanyat d'un gran augment demogràfic. Pensem que de començaments a finals del segle XIX, a Mataró dobla la població, passa de 10.000 a 20.000 habitants. I això repercuteix, evidentment, en la transformació de la ciutat. Durant aquest segle es duen a terme els projectes de reforma i millora del centre, com a continuació dels corrents higienicistes sorgits a finals del segle XVIII, amb l'expansió de les idees il·lustrades. És a dir, tots els serveis de la ciutat considerats insalubres s'intentaran o bé restaurar o bé traslladar a la perifèria. Llavors, paulatinament, els arquitectes van participar cada cop més en els afers constructius de la ciutat, sobretot en la construcció d'edificis i obres públiques. Si fins aleshores el món de la construcció havia estat majoritàriament en mans dels mestres d'obres, es produirà també una forta pressió dels arquitectes per intervenir als municipis. Tant és així que 3 dels 5 monuments dels 5 vecins que hi ha a Mataró són fruit d'aquest període de progrés, construïts en poc menys de 30 anys, representatius de l'època i a més signats per 3 reconeguts arquitectes. Serien la presó de Mataró, Elies Rogent, 1863, arquitectura civil, equipament públic, la nau de la cooperativa obrera mataronense, 1883, Antoni Gaudí, arquitectura industrial, i la casa Coll i Regàs, Josep Puig i Cadafalch, 1897, i una obra de la burgesia industrial. Es dona la casualitat també que totes 3 obres són primeres obres d'aquests arquitectes, obres de joventut, la qual cosa fa pensar també en el Mataró del moment com una ciutat en ebullició i una ciutat d'oportunitats. Bé, comencem ja amb la cronologia de la presó. 1832-1834, l'Ajuntament de Mataró denuncia al govern central la urgència de trobar un nou emplaçament per a les instal·lacions carceràries de la ciutat i demana ajut pel seu finançament. Fins llavors, la presó municipal estava en molt males condicions. Ocupava la planta baixa i el primer pis de l'edifici de l'Ajuntament, a la Riera, i es descriu la situació de les cel·les com unos manantiales de infección, lugar de podredumbre, sepulcro de vivos, morada de horror y triste descanso en el camino del suplicio. O sigui, la cosa no es podia allargar més. A més, la situació a sobre es va agreujar perquè
Mataró va esdevenir cap del partit judicial i llavors, clar, s'hi van destinar-hi totes les persones detingudes a la demarcació. Aquí veieu un gravat de la ciutat de Mataró en el que ressalten els edificis religiosos i les xemeneies. És el gravat del moment, és el Mataró del moment. 1840-1842. El govern central proposa destinar per una nova presó al convent de les Carmelites, expropiat amb la desamortització i situat a la muralla Sant Llorenç. L'Ajuntament pren possessió del terreny i encarrega el projecte a l'arquitecte Miquel Garriga i Roca. L'obra es paga entre l'Ajuntament i el que es recull per subscripció popular entre els mataronins residents a Cuba, entre els quals hi ha justament Miquel Vià de Bunyol, el promotor del primer tren. L'obra, per això, s'interromp sovint per problemes financers. Entre el 47 i el 50 hi ha un decret governamental sobre salubritat, seguretat i vigilància a les presons que determina les característiques que han de tenir aquests nous equipaments. Aquí he posat aquest plano perquè es pot veure una mica l'emplaçament que es havia creat per la presó en l'espai d'intramuralles i era la zona aquesta d'aquí. Fos perquè per compliment d'aquest decret que us deia sobre les condicions que havia de complir les noves presons o fos per la pressió que feien els veïns del centre que no volien la presó d'intramuralles, sabem que les obres s'interrompen i s'abandona el projecte malgrat que ja s'havien realitzat obres. El 1851, el governador civil disposa que l'alcalde de Mataró encarregui projectes de nou per la presó als arquitectes que cregui més oportuns. Elies Rogent és un dels seleccionats. Rogent redacta un nou projecte d'edifici carcerari, que és el primer de l'estat espanyol de concepció panòptica, d'acord amb els principis defensats per l'anglès Jeremy Bentham, del 1791, que era inspecció, vigilància i control absolut dels presos de forma anònima i invisible. Aquesta és la planta del projecte d'Elies Rogent. Com veureu, és un projecte que s'explica molt en planta, que té un eix de simetria central, on hi ha l'accés principal, però també on hi ha el punt de vigilància. Des d'aquest punt central tenies visió de totes les cel·les del panòptic. A més, mirant aquesta planta, veiem que a la part rectangular primera és on hi ha les dependències administratives, en la part del panòptic és on tenim la zona de les cel·les. En planta baixa, a la part a mà dreta, hi ha les cel·les i els patis dels homes, al mig hi hauria cel·les i patis pels nens i a l'esquerra cel·les i patis per les dones. El 1852 s'aprova el nou projecte de presó d'Elies Rogent, subvencionat pel govern central. El 1853, però, Rogent proposa una nova ubicació per la presó, en uns terrenys a la part nord de la ciutat, fora muralles, entre la Riera i la muralla, que és l'actual emplaçament. S'accepta el suggeriment i aquests terrenys s'expropien. S'adjudica l'obra al mestre d'obres barceloní Domingo Vidal. El 31 de desembre es col·loca la primera pedra a l'edifici i la construcció comença l'any següent. Aquí veieu el plano de l'Eixample de 1878 de Melcior de Palau i Emili Cabanyes. Es pot veure el circuit de muralles i en l'encreuament entre la Riera, que és el carrer principal de Mataró, com molts pobles del Maresme, i el circuit de muralles, aquí ho trobeu ampliat, ja hi surt el panòptic de la presó. El 1855 l'obra s'atura en diverses ocasions per manca de diners, com ara. El 1862 el governador civil modifica la baixa al pressupost, elimina part del mobiliari previst. Tot i això, el 1863, el 8 de febrer, s'aconsegueix inaugurar la presó. Les obres es recepcionen 10 anys després, el 1873, i aquest edifici funciona com a equipament carcerari fins l'any 1967. Aquí veiem també dos planos amb aquarel·les de l'Elies Rogent, un que és el de la façana lateral, que seria la part donant a la Riera, i l'altre és una secció per l'eix central, on es veu les dependències a la part esquerra, que donen al carrer de la Muralla, a la secció pel pati central, i després la zona de les cel·les situades en el panòptic. El 1937,
Hi ha una restauració de la presó d'acord amb una disposició de la Generalitat que el converteix en centre correccional. Del 45 al 65, realització de diverses obres de manteniment i reforma, pintura, rehabilitació de l'estança del cap de presó, canvi de paviments a l'entrada, al cos de guàrdia, al pati i obres en algunes cel·les. Hem de pensar que entre el 1939 i el 1950 857 persones ingressen a la presó i són condemnades a penes de reclusió. Entre el 1950 i el 1960 ingressen un total de 438 persones. L'any 67-68 hi ha reformes perquè l'edifici es dedica al nou ús de dipòsit municipal de detinguts. Entre l'any 68 i 70 hi ha una primera aposta, encara que sembli mentida, per part de l'Ajuntament de Mataró per enderrocar la presó i vestir-hi un nou edifici per instal·lar-hi els jutjats. Afortunadament no es porta a terme. I el 1975, però, es decideix que s'hi trasllada a la policia municipal i s'hi fan reformes substancials, reformes del tipus com d'obrir una nova porta per la riera, un nou accés, destruir l'escala original, i renovació de la teulada, diverses coses. I aquí sí que vull fer un punt i deixeu-me que faci esment a la importància de les mobilitzacions populars en una època de molt poca sensibilitat envers el patrimoni. I gràcies a les mobilitzacions populars, en molts casos es va poder evitar la desaparició de molts edificis amb valor arquitectònic que per manca de coneixement haurien estat enderrocats. En aquest cas, fou el llavors encara estudiant d'arquitectura Agàpit Borràs, el tenim per aquí, qui en assabentar-se que hi havia la intenció d'enderrocar l'edifici va redactar un manifest i organitzar una mobilització i amb ajuda i el suport d'altres persones com Antoni González Moreno Navarro, però també amb el suport de l'aleshores degà del Col·legi d'Arquitectes, l'Antoni de Moragas, i també altres companys arquitectes, com podrien ser que signen el manifest, Jordi Cabell, Esteve Mach, Manel Brullet, Manel de Torres, Narcís Major, d'altres, però també historiadors, aparelladors, arqueòlegs i artistes, i posteriorment també, si afegeix això, aquí el Dagamir, reclamen la conservació i restauració de la presó de Mataró, però no només de la presó de Mataró, de la nau Gaudí, de l'edifici de la Beneficència i del Mercat del Rengel de Puig i Cadafalch i, a més, la seva protecció en un catàleg. Gràcies a tots ells, avui podem parlar de la presó de Mataró. L'any 77 al 81 es construeixen annexes als exteriors de l'immoble per utilitzar-los com a garatge de policia. En aquesta foto veieu que s'hi annexionen coses a la planta baixa. Finalment, el 1983 es redacta el primer catàleg del patrimoni arquitectònic de Mataró, que protegeix la presó de Mataró amb nivell de protecció A, que és el màxim nivell de protecció local. El catàleg el redacta l'Agàpit Borràs. Entre el 92 i el 96 s'instal·la provisionalment un jutjat del primer pis, es fan reformes a la teulada i a les cel·les. Finalment, el 2001, la presó és declarada bé cultural d'interès nacional. En la resolució de la Generalitat es diu: la presó de Mataró té un indubtable interès per diversos motius. Per ser una de les primeres obres del gran arquitecte de la Renaixença, Elies Rogent. Per ser el primer edifici carcerari de l'estat espanyol concebut amb el concepte del panòptic. Per la seva ubicació en el centre de la moderna ciutat de Mataró. Pel seu bon estat de conservació. Perquè una vegada obsoleta la funció per la que va ser erigida, pot contenir altres usos socials sense perdre les seves característiques arquitectòniques i continuar oferint prestacions en benefici de la comunitat. Del 2005 al 2013, la presó és recuperada per usos administratius i se'n cedeixen les estances a diferents entitats culturals de la ciutat. El 2015 hi ha un projecte que reparen totes les cobertes i baixants. Finalment, el 2017, el govern municipal aprova un nou projecte d'usos per la presó i es destina a Espai de les Arts, és a dir, un centre de producció i difusió cultural d'art contemporani, gestionat per l'Ajuntament de Mataró amb conveni amb la Generalitat. A partir d'aquí, el 2019, es porta a terme el projecte d'adequació de la planta baixa per destinar-lo a aquest nou ús, Espai de les Arts. El 2022 es recupera el nucli vertical d'accessos amb implantació de l'ascensor i l'equipament entra en funcionament.
Us explico una mica l'edifici. L'edifici es tracta d'un edifici petit. Té 858 metres quadrats en planta. Té planta baixa i pis. Es composa d'un cos rectangular on se situen les dependències administratives i un altre semicircular a la part posterior amb el pati i les cel·les. L'edifici s'organitza a partir de la planta, seguint l'esquema del panòptic. Es tracta d'una geometria, ja ho veieu, simple i contundent, organitzada a partir d'un eix de simetria central, on se situa l'entrada i el punt de vigilància, amb els nuclis d'accés vertical, les dues escales, la principal i la secundària, situades a banda i banda. L'esquema de dalt és la planta del projecte d'Elies Rogent. L'esquema de baix és la planta dels anys 70, on podeu veure que ja hi ha l'accés aquell que us vaig dir que us he dit que havíem fet des de la Riera, aquest accés secundari. Ai, perdoneu. L'estructura es resol mitjançant, tota l'estructura es resol mitjançant la utilització de la volta tradicional, volta de mig punt amb doblat de rajola a les cel·les i a les estances principals administratives i volta bufada de 4 punts a la galeria perimetral del pati i les estances administratives dels extrems de la part administrativa. Les façanes. A la façana principal, l'obra vista es combina amb la utilització dels carreus de pedra a les obertures, al sòcol i a les cantonades, amb una interpretació de la masia catalana i del palau italià del segle XIV, d'acord amb l'ideari neomedievalista de l'arquitecte. El cos semicircular, que és la banda de darrere, la volta de rajola de la coberta s'expressa a l'exterior, com a coronació de l'edifici, i es combina amb la paret de pedra amb muntants i verdugades d'obra vista, que delimiten a l'exterior el gra de les diferents cel·les i marquen el ritme de la façana. En el cos rectangular, l'arquitecte projecta una coberta a 4 aigües. En el cos semicircular, sobre cadascuna de les cel·les es construeix una volta i sobre cada volta una teulada a 2 aigües, que desguassa mitjançant unes gàrgoles a l'exterior. El terrat pla resol la galeria perimetral que permet el control i vigilància del pati interior des de la coberta. El caràcter de l'edifici ve donat per la contundència, racionalitat i la massivitat de la seva construcció. És una construcció sòlida i poc oberta a l'exterior, sense gairebé una ornamentació, només la pròpia estructura que respon de forma racional a la seva funció i que s'assimila al silenci i al quietisme al que feia referència l'arquitecte Pere Hereu en el seu llibre sobre l'arquitectura d'Elies Rogent. I ara sí, si em permeteu, m'agradaria, us convido a entrar dintre de l'edifici. Bueno, això no compta, aquest temps. Aquest temps no compta, Temps mort, temps mort. No? No entra? Ai. Fa patir això. Ara. Aquí sí que ho veig, però a la pantalla no, L'estic veient aquí. Ara. Aquest vídeo es va filmar l'any 2018, just abans de començar a treballar el projecte de rehabilitació de la planta baixa de la presó. Com dèiem, era important conèixer primer molt bé l'edifici i deixar constància de com era l'edifici abans d'intervenir-hi. L'emplaçament abans fora muralles, ara dintre de la ciutat. La forma panòptica i el pati central.
Les cel·les que reben la llum i la ventilació des del pati central. L'austeritat de la construcció. La solidesa i massivitat de l'obra. La porta principal a l'eix de simetria. Fusteries i reixes originals. La recepció, amb el control i les dependències administratives i de direcció. El passadís de control abans de sortir al pati interior. S'observa la volta de la coberta. I ara sí, aquí, l'accés al pati. El pati del panòptic. El cel retallat pel panòptic. El pas del temps impregnant terres i parets. Inscripcions als murs. Por 6 relojes, es lamentava un reclús. Solucions constructives i organitzatives de gran claretat. La unitat dels materials, de paviments, de murs. La vigilància des de la part superior també de l'edifici. La planta primera, pendent de rehabilitar. Les antigues humitats de la coberta, avui ja resoltes. La ventilació i la il·luminació de les cel·les. I el silenci. I ara ja, i per acabar, si em poses l'última diapositiva. És aquesta. Aquí teniu unes imatges de la planta baixa ja rehabilitada. El projecte de rehabilitació s'ha dut a terme durant l'any 2019 per les companyes arquitectes de l'Ajuntament de Mataró, Marisol Carrillo i Anna Rabassa. D'una banda, ha proposat recuperar l'edifici de les transformacions poc respectuoses patides al llarg del temps. D'altra banda, resoldre les deficiències a nivell de seguretat, d'estructura, en cas d'incendi, de seguretat d'ús i d'accessibilitat, millorant les prestacions actuals i adaptant-lo al nou ús d'espai de les arts.
El projecte ha recuperat els paviments originals. En els llocs que no eren originals s'ha deixat un lliscat de formigó. El projecte també ha enderrocat falsos sostres que amagaven l'estructura, ha restaurat fusteries i reixes originals, ha projectat un trasdossat a les parets que ha permès passar per darrere totes les instal·lacions sense malmetre els murs i ha conservat l'empremta del pas del temps sobre l'edifici. Gràcies al nou ús, l'edifici s'ha aconseguit obrir al públic cada tarda de dimarts a dissabte i els matins del cap de setmana. Això ha estat un gran guany, perquè de vegades és molt difícil poder entrar als edificis. I per últim dir-vos que l'any 2022 ha rebut 22.718 visitants. Tot un èxit. Esteu tots convidats a venir a Mataró i a visitar-lo. Moltes gràcies.